500 persones a l'any. Deixar Can Segué. No, claro que no has dinat mai, Can Segué. No, dic que són més... Czyli przyszli do campingu. Tak, tak. Un bon reto con eso. Gatamoix. Gatamoix. Oh, no está mais isso aqui consiste em Gatamoix. Io me ne frego.
No sé si pujaria. No sé si pujaria. Pujar. Has duit les cordes? Has duit les cordes? Toni, has duit les cordes? Qualcú ha duit cordes? Per fer escalada? Jo duc un cordó de les sabates. Però mentre si poden tenir certa qualitat de vida. Salut i força en el Canut. Molt bé. De misericòrdia. A Lluc també vaig Jo menjar. vaig sembrar molt de tarongers. A Lluc, és de matí. Per desayuno, saps com es parlaven a Lluc? Era molt sa taula. Un coffee, perquè jo era un coffee. Era un coffee de... No ens en trobarem cap. No, me'n no. No. És el lot de Liceu Concesa. Pagant, sempre pagant. Sempre hem de pagar, eh?